més matinera de tots els candidats a votar ha estat Maria Salom. Ho ha fet a Inca, tot i la calor que ja es pitjava. La candidata del Partit Popular al Senat per Mallorca ha votat en un dia en què diu es d'il·lusió. Molt de gent participi i que decideixi en la democràcia que el que considerin millor pel nostre futur, pel nostre país, que és Espanya, que és una gran nació. I del Reguer, als peus de la serra, l'altre candidat al Senat per Mallorca, en aquest cas del Partit Socialista, també ha fet festa a les urnes. Però Manuel Pons ha volgut reivindicar que sigui una jornada festiva per a la democràcia. Per tant, convidam la gent a la mobilització, a la participació, a que surti a votar i després, com sempre, que guanyi el millor. El primer dels candidats al Congrés a votar, José Vicente Marí Bosó. El popular ho ha fet al CEIPS a graduada d'Eivissa a les 9:30, on ha demanat una assistència massiva a les urnes. Massivamente a les urnes a respaldar el cambio. A respaldar el cambio para abrir una nueva etapa de gobierno en nuestro país que haga un gobierno fuerte y sólido para los españoles. A les 10:30 arribava a la casa del poble d'Esporles el candidat de Sumar Més. Vicenç Vidal ha animat a tothom a participar de la democràcia i diu que avui serà un dia que marcarà la història. A la casa del poble d'Esporles, un símbol de democràcia, de lluita, de participació. Per tant, demanar a la gent això mateix, que participi, que avui es manifesti, que voti, que expressi la seva opinió, que haurà temps per anar a la platja. Jorge Campos entrava al Col·legi Electoral de l'Escorxador a Palma al voltant de les 11 del matí. El cap de llista de Vox a les Illes Balears ha volgut reivindicar que és un dia d'alegria i d'anar a votar. Un dia per ir a votar. Jo animo a tots els ciutadans, aunque sea en un 23 de julio, en pleno verano, que vayan a votar. És molt important, vale la pena sacrificar-se unes hores hoy por todo lo que nos jugamos. La darrera de les candidates a votar ha estat la socialista Francina Armengol. La cap de llista del partit a les Illes ha fet una crida a unes eleccions altament participatives i ha reivindicat el dret a vot. El vot és un dels drets que més ens equiparen democràcies, dels drets més importants que tenim a tots i a totes, i per tant m'encantaria que aquesta fos una jornada a l'altura de les polítiques que ens jugam aquest diumenge. Aquí també hem pogut veure acostar-se les urnes és a la presidenta del govern i líder del Partit Popular a les Illes, Marga Provenç, ho ha fet al migdia a Palma.